El dia 3 de gener del 2017 torna la màgia del Nadal. Torna el pessebre vivent xarel·lo. De les 6 de la tarda fins a les 9 del vespre a la plaça de l'Església de Sant Jaume dels Domenys, vine i disfruta de la tradició catalana com mai. Perquè volem que tu formis part del pessebre vivent xarel·lo i volem sentir el Nadal amb tu. Disfrutar, gaudir, imaginar i somiar fan que et sentis dins d'un lloc màgic. Vine i col·labora. Agrupament Escolta els Xarel·los.